L'any 2016 es va inaugurar el Centre de Cultura i Natura de la Vall d'en Bas, Can Trona. Des de llavors, el centre ha evolucionat i en els seus 5 anys de vida, unes 30.000 persones han visitat l'espai. Aquesta xifra representa unes 6.000 persones cada any. Estem molt contents dels resultats que ha donat l'equipament. Al principi potser costava més que la gent vingués, però ara hem aconseguit un públic molt fidel que ens repeteix i que venen a diferents activitats. Aquesta fidelitat és un dels valors que més es destaca durant aquests 5 anys, però quin perfil de visitants té Can Trona? Tenim un públic més familiar que potser venen més en els tallers, en les sortides, llavors tenim un públic més adult que és consumidor del Docs del Mes, que fem cada primer divendres. El centre també es mostra satisfet amb els objectius aconseguits. Estem contents perquè a nivell de patrimoni s'han fet un munt d'avenços a la vall, tant a l'hora de conservar aquest patrimoni rural com a l'hora de difondre'l. Vam fer un inventari de patrimoni immaterial amb l'Smithsonian, hem fet diferents sortides per visitar patrimoni, s'han fet cicles de xerrades, també hem fet diferents documentals, el de Dones de la Vall i el de 50 anys. Hem generat molt de material, com per exemple un conte que va fer la il·lustradora Nina Bach, també un llibre que és una novetat aquest any sobre el patrimoni de l'aigua. També s'ha remarcat el treball conjunt amb les universitats, com ara la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat de Girona, a més de les escoles. Les desenes d'entitats i associacions de la comarca que hi han col·laborat, un element a destacar.